feien abans n'enviaven una aquí. Estem a dalt del Balandrau. No hi ha vistes, la Teia s'adorm. Teia, no t'adormis. A Mirell, que és un professional. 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 Estem gravant en vídeos. Esteu sortint al meu vídeo ara. Poseu-vos guapos que sortireu al YouTube. Amb aquesta boira que hi ha. Esteu tots? Aquesta gossa no mira. Bruc, És un bruc? Que algun Déu si li dic gossa, no m'estranya. avui fa un any. Sí? Va, ja passo. Bueno. La vols fer córrer de... Això és L'he apretat i... un bon esport. I pop, i goi! Quines vistes, T'he vist caure a càmera Vistes lenta. top. Quan veia que no te movia. Vistes top des del Balandrau avui. I en Pinto ja s'ha rebentat el genoll Te ha només hecho daño començar a i no pujar. has aixecat cap de les dues Oh mans. my que és el God. codi. S'han d'aixecar les mans. Si no aixeques cap de les dues mans, vols dir que te ha hecho daño, no? Aixecar les mans, no aixecar No sé, tu ets el professional. Jo no soc professional de res. Vinga, va, som-hi. Adéu, que vagi bé. Adéu. Ja vindré, vale? Què vols dir? Què has fet? Home, ja vindré, no? Som-hi? Va. Ai! Free ride! Per fora de talls es va més bé. Sí, potser les fites, Deien que era bastant de freeride, això. M'ho miro un moment? Sí. Sí, el que vam fer de pujada l'altre cop. Bueno, sort que encara no hi ha tanta boira i es veuen les fites. Què? Sí. Cap avall o cap a recte? Però així es mola més, fent ziga-zaga freeride per aquí.
Sí. Coll d'aquí, jo crec. Aquest coll Que d'aquí. xulo, deu eh? ser. Que Però xungo, mirem-ho, però, perquè Guapo, no n'hi ha. guapo, eh? Amb boira, tio. Hem continuat anant amb la mateixa... al paral·lel, estem anant paral·lel. No, jo crec que ja anàvem bé, com anàvem? Ja està, gira a la dreta, normal. Ja. Curiós, com d'aquí a aquí està trepitjat Sí, i d'aquí a aquí no. raro, Però... Que és el que dèiem. Claro, ¿por qué me frenas? Porque no veo dónde hay que ir. Ara anava per un camí i ja no hi ha. Ara diu, cap allà o cap aquí? Cap allà. ¿A que sí? Espera, que torno a mirar. Sí, és una pena que està molt... Ara Però- estem... Ah, per ahí està pesat. Crec que ara estem anant massa cap avall, Tu estem anant molt avall, no? Hem d'anar cap a la dreta, Està per la dreta, put! Dreta o esquerra? Dreta o esquerra? Home, dreta! Ara estem baixant recte, recte. Jo diria que hem d'anar buscant a la dreta. Sí, però tant no, Ara per flanquejar això ja riurem. És un insectilàndia. Bueno, no m'està que vinguin els insectes, perquè més flors que tens tu avui ja, tia. Ja, tio, vaig de Només te falta mitjons de flors, Ja en tenim prou amb ella de Ja. flor. Vaya tela. Vinga, va, Ja en som-hi. tenim prou amb ella de flor. No lliga gaire, però bueno, unes flors de tardor. Mira. Sí, ojo. Hòstia, boig. Una mica estretot, no?
tall d'aquests el vam fer nosaltres de pujada aquí. Ja, ja. Ui. Ui. Ui, oh. Quines estretors. Quines estretors! Ui! Hòstia santa! A mi també, nano, de davant! Hòstia puta! Jo també, tio! Ens ha de ser la mateixa. Poder que li diguem amb en Pinto, no? Abans que es mati. Sí, però... Ja ha baixat algun bici. Sí o què? Hi ha Algun local. Hi ha frenades de bicicleta. Ojo! Arbre, ha caigut! A l'esquerra es passa. Colló, sí que hi ha arbres caiguts. No es pensava que era per amunt. Ah, I he reculat. Jo havia anat amunt. ja. Les Pinto Lines m'agraden més que les Puig Lines, eh? Oh, merda, la dreta. Que guapo, eh? El terreny està brutal. Està increïble, tio. Té molt, però està maco. Està molt xulo. Molt xulo.
Clar, igual està passada la goma i tot. Però sí que vaig molt inflat, però bueno, així no rebento. Home, carcassa grit no està malament. Aquest pneumàtic el vaig comprar fa temps a l'Areu i no havia comprat mai d'Specialized, hòstia, i mira que els hi tenia mania, I bé, però hòstia, trobo que és un pneumàtic superencertat. Jo crec que és el que li vull muntar a ella, a la Pivot i a Vull mi dir, també. hòstia, jo faig servir més per fer cross country, per fer trail que pas fer això que feu vosaltres. però Sí, vull dir per que fer trail. Vaig quedar enamorat d'aquest pneumàtic, hòstia, que bé que va. I fa que el tinc, poder fa 4 anys que el tinc, aquest Potser pneumàtic. per això no tens Sí, dit. que guapo, La goma eh? ja està... Està bé, ja Aquesta està. boira està guai. Està molt És guapo. maco el trail. El que passa, hi ha massa arbret d'aquests tirat al mig, tio. Sí. I no, i és molt raro, que ara alguns quiebros que... Molt de cop i Sí. volta et gira, et tanca... Vas de puto cul per buscar el camí. Sí, Va, xulo, tio. sí, està bé, està bé. A mi m'ha molat. De moment molt. Cuidado que... Branques! Buah. Pues sí, com està això, tio? Vols dir que es passa? El tio ha passat. És que no sé si passo amb la manillar, nen, ja. Bueno, ja més que agarrinat. Està molt cabró, això, eh? Sí, bueno. És camí d'anar a peu, no és camí per anar. Ah, És camí d'anar a peu, no camí d'anar amb bici, saps? ojo al cap! Jo que soc petit he passat, però... No, jo on has baixat tu jo m'he collonit, jo l'he vist allò molt cardat, eh? No tenia gaire ni per confiar que vagi més algú. Hòstia! Era tenir fe que vagi No, més jo algú, perquè si no... No, però hi havia una branca allà, un no sé I què... aquell estartany que hi havia allà mal parit. No, que hi ve. Allò, Era el primer, allò tapat. Aquí? Sí, que és per aquí, no? sí, ara es converteix en blava. Ara es converteix... Ah, era una i això. Sí, Els arbres són més petits. no ho sé. No ho sé, Tito. I ho veig més dret, doncs. Bueno, de moment sí. Home, estàs entrant per lo kamikaze, eh? Ojo el tronc aquest aquí. Ah, o podés ara, que podés aquesta la pista, que després es converteix en blau, eh? Mirem-ho, si vols. Sí, aquí hi ha una fita. Sí, mirem-ho, mirem-ho, mirem-ho. Hey! Hola, bon dia. Som 4 en total.
Root. Slippery root. Són I snipe. got no Vale, roots. vale. The roots. I got no The roots. I can't No tinc arrels. Sniper roots. I got no roots. És Whistler. Cap aquí o cap allà? Allà hi ha groc, Cap allà, jo diria. Però mirem-ho. Això deu ser aquí. Probablement. Surt un, Sí, deu ser aquest. però que potser és molt més maco. Sí? És que ja n'hi ha un altre. Ah, vale, sí, sí. Yeah, girl. Què? Allà n'hi ha un altre. És que aquí ja s'acaba aquest, em penso. Hòstia, el Woodpark. El North Shore. d'Espanya. Va, vete, Ramon, falli, que aquí no es poden permetre, Jo n'hi ho prou, nen.
Jo volia pujar per aquí, però... Què? Eh? El què? Envoltat. Que guai, eh? Fem foto o què? Ah! Ah! Amb això cara avall es pot ciclar bé, eh? Molt xulo cara avall. Estàs bé? Sí. Què ha passat? Joder, m'ha quedat una marxada. A mi, perquè has trepitjat aquesta arrel d'aquí, tia. Hòstia, Joder. he fet No, força per pedalar. Ja, però és que just has cardat l'arrel aquí, mira, veus? Això és la roda aquí. Però Pam! ni l'he vista, Ja. l'arrel. No has pas cardat hòstia amb el roc ni res? All good. All good, then. És que no mirava allà, jo he mirat aquí, Ja, però... aquí, que veia la frenada aquesta. Però és que t'has anat una mica llarg i has tingut la puta mala sort que has enganxat l'arrel aquella, que estava molla. Ai. Cosas que pasan. Fet una la altra, bici, sí. bro. Xiu! Ha tingut molt mala sort, perquè just en un lloc ha anat una mica oberta i hi havia una arrel en allà, així, que no es veia, sí, Sí. allà. Ha anat a No l'he vist, pedalar l'arrel. Jo només mirava la frenada entre els arbres i l'arrel... i just ha anat a pedalar i ha fet zam, bum! No, ha caigut sobre tou, No, no? una mica... Ja està. Res, no hi havia, només hi havia una pedra i estava una mica He caigut de lluny. lateral, imbècil. Ja veuràs, està gravat. Està gravada, ja surts a portada. I tant, és portada el Això és vídeo. molt patètica. Home, si fos una Bueno, mica més no. glamurosa. Des de les xarxes. Ha molat bastant guai, aquesta, ja Farà veuràs. falta pump track. I què és en plan de què ha passat? Exacte. El fa pump track. Haig d'anar a fer pump track. Ai. Vinga, va. No te la fotis més, eh? Folle.
Ai.